L'agost és temps de festes majors i aquesta setmana li toca Taradell. El pregó del periodista Marc Güell va obrir dilluns les activitats de la festa, que s'allargaran fins dimarts de la setmana que ve amb la festa d'en Tocassons que tancarà la programació. És dimecres 19 d'agost, comença l'Infopodcast. L'Infopodcast del 9-9, amb Miquel Giol. Jordi Vilarrodà, benvingut. Gràcies. Un pregó periodístic per iniciar una de les grans festes del mes d'agost a Osona. Què va destacar en Marc Güell? Doncs va parlar de la ràdio, de la seva vinculació a Ràdio Taradell, que es va iniciar ara fa més de 20 anys, i de com una emissora municipal on s'ha de fer una mica de tot li va permetre d'aprendre un ofici que avui està exercint a Catalunya Ràdio. Marc Güell també va destacar moments històrics en què la ràdio a Taradell ha demostrat especialment la seva funció social, com l'incendi de l'any 1983 en els seus inicis, o més recentment els temps de la pandèmia de la Covid. En el mateix acte es va escollir la pubilla de Taradell, la Martina Presseguer, i l'obertura de la festa va acabar amb un concert de l'Albert Rodergas. Perquè precisament la música tindrà un paper molt important en aquesta festa major. Sí, perquè entre el mig centenar d'actes programats en destaquen efectivament els concerts. I dimarts n'hi va haver un de música barroca i aquest dimecres l'Orquestra Venus farà les ja tradicionals serenates de tarda a la Fundació Vilademany, el concert a Can Costa i el ball de nit. Dijous seran la Coral Vilademany i els cantaires del Casal els que faran una actuació seguida de la nit de musicals, que combina teatre i concert. L'oferta musical té com a cap de cartell els Pets, que divendres actuen a Taradell en el marc de la gira que estan fent per celebrar els seus 40 anys de trajectòria. Els actes de la Festa Major Jove amb el concurs de bandes musicals emergents, la caminada popular, el corretapes o el sopar de pagès i l'embalat a la plaça de les Eres, gestionat aquest any per una entitat de nova creació, són altres moments esperats a la festa. I no es pot parlar de la Festa Major de Taradell sense la cirereta del pastís, sense esmentar el Tocassons, el punt final dels actes que s'escau el dia de Sant Genís, el patró del poble. Això és dimarts que ve, amb les dues tradicionals incògnites que posen emoció a la festa. La primera, qui es posarà enguany a la pell del famós bandoler, i la segona, com acabarà, és a dir, si al final el pengen després del judici o se'n pot escapar. El mercat del segle XVII, l'obertura de la Torre de Don Carles o el toc de campanes acompanyen aquest dia declarat des de l'any 1994 com a festa tradicional d'interès nacional. Doncs a veure qui vesteixen. A tu t'agradaria, Jordi? M'agradaria. Va, doncs Fer de bandoler. ho demanarem un any. I acabarem amb més propostes festives, en aquest cas cap a un altre poble d'Osona que també està de festa major. Doncs sí, podem anar a Sant Bartomeu del Grau, que la comença demà dijous amb el pregó, però avui dimecres ja hi ha a la tarda taller d'estampació de les samarretes de la festa a la plaça del Casal i a 2:15 surt la caminada nocturna des de la plaça del Doctor Griera. Doncs Jordi Vilarrodà, moltes gràcies. De res. Tornem demà amb un nou Infopodcast. L'Infopodcast del 9-9, una coproducció del 9FM i La Xarxa.